sobre la importància de millorar la nostra educació mediambiental, Gemma. Molt bé, doncs, jo crec que el principal és pensar que l'educació ambiental no és cosa de xiquets i del futur, perquè problemes com el canvi climàtic són problemes que estan afectant ja a dia d'avui i és important que tots, començant pels majors, ens conscienciem de la importància de contribuir i una forma fàcil de contribuir que tenen al nostre abast és reduir els residus, reutilitzar-los i si no podem, reciclar-los a través dels contenidors que tenim igual al que les carrer. bolses de plàstic, intentar cada vegada utilitzar-les menys perquè hem vist estos dies, lamentablement, van a parar al mar i ahir l'acumulació que hi ha de plàstics al mar, lamentablement, també és un altre problema. Evitar en qualsevol mesura del possible. Les bosses de plàstic són un material que és fàcil de deixar d'utilitzar si portem les nostres bosses de casa i moltes vegades no ens fan falta. Agafar el carret, no? De vegades ara hauríem d'acostumar-nos. En moltes botigues les donen ja sistemàticament, però això ho van a prohibir i ja haurà que pagar. Abans que ens facin pagar per això, portar ja les nostres bosses de casa per a reduir. I sobretot donar exemple als nostres menuts, reciclant a casa i portant el carret quan anem a fer la compra o coses d'aquestes. Doncs moltíssimes gràcies, Gemma Alcañiz, per acompanyar-nos, per donar-nos aquestes pautes que ens ajudaran a reciclar i, en definitiva, a fer un món millor. Molt bé. Gràcies, un plaer. Gràcies. I amb estos consells per reciclar els hem de dir ja adeu. Acaba així el nostre temps del Matí a Punt per avui, però els esperem demà a les 11 amb molta més actualitat, molt més entreteniment i molta més diversió. Ara els deixem amb les notícies d'A Punt Mèdia. Nosaltres tornem demà. Que ho passen bé. Adeu. La presentación o la imatge del dia? La imatge del dia és el que no està, però no passa res, que la tenim així. Que podem rescatar i podem no tenir por per anar. El vaixell de l'ONG Proactiva Open Arms es prepara a la Marina de València per a tornar a les costes de Líbia en unes hores. La mateixa ruta que prendrà demà l'Aquarius, i ho faran sense saber on podran desembarcar les persones que rescaten de la mar. S'arrisquen a ser acusats de pirateria i tràfic de persones. Els ports d'Itàlia i de Malta continuen tancats als migrants i repetir la travessia fins a València sembla inviable. Bona vesprada. A pesar de l'èxit de l'operació Esperança del Mediterrani, el treball de rescat de les ONGs continua envoltat d'incerteses. En este informatiu aprofundirem en les dificultats que afronten les organitzacions humanitàries i també analitzarem l'escenari inèdit que s'obre ara mateix en el Partit Popular. 6 noms no opten a hores d'ara a la presidència. Os quiero anunciar que presento mi candidatura a la presidencia del partido. Esta comparecencia para presentar mi candidatura a la presidencia del Partido Popular y, por tanto, a la presidencia del Gobierno. L'exministra de Defensa Dolores de Cospedal i l'exvicepresidenta Soraya Sáenz de Santamaría han confirmat avui les seues candidatures. Afitgen a les de Pablo Casado, José Ramón García Hernández i a les del diputat per Alacant, José Manuel García Margallo, i l'expresident de Noves Generacions de la Comunitat Valenciana, José Luis Bayo.